enguany el programa que tenim comença avui, amb la inauguració de les noves exposicions que es poden veure entre aquí i Oix, dos espais a Oix, que podem trobar en l'Àlex Molero, podem trobar fotos de la Mia Coll, podem trobar fotos de l'Alba Atenes, fotos de l'Enric Serrano, d'en Carles Sitjà, d'en Màrius Gómez i meves. I després, el proper cicle serà d'aquí a partir del setembre, i d'altres autors d'aquí de mateix. Llavors, a partir de demà, el que es podrà veure és a 2:15 del matí la marató fotogràfica, que es basa en poder captar unes imatges d'un tema concret en un temps limitat. Un cop s'entreguin aquestes imatges, tenen uns següents temes i així fins a clausurar la marató. A la tarda hi haurà un taller de cianotípia per la gent que s'ha apuntat i els que vulguin apuntar-se, que és un procés químic de fotografia del segle XIX. Llavors, el diumenge al matí hi haurà un taller de Josep Iolà sobre els processos que utilitza ell per poder treballar al laboratori o les seves tècniques que utilitza. A la tarda hi ha el taller de Nu i el dilluns hi ha un taller del Col·lodion, que és el que d'aquí una hora, a les 8 del vespre, l'autor ens presentarà una xerrada sobre aquesta tècnica. Aquesta tècnica s'utilitzava al segle XIX, al voltant del 1850, i era la tècnica que venia abans de la gelatina bromur, que tots ens coneixem com la fotografia normal. Era una tècnica que necessitava... El negatiu havia d'estar humit per poder captar la imatge. Si el negatiu s'acaba, si l'emulsió s'acaba, ja no podies captar la imatge. Amb la qual cosa va agafar el nom del col·lodion humit. Tenim la xerrada de l'Àlex Molero sobre la tècnica del col·lodion humit. És una xerrada molt tècnica, diguéssim, més que res, però més que tècnica, per la gent que coneix una mica la fotografia com a tal, les arrels d'on ve la fotografia, i coneix els procediments fotogràfics. T'ha d'agradar, evidentment, la química del laboratori, perquè és tot un procés químic, però esclar, tots recordem aquella imatge de l'Oeste, i aquells senyors quedaven en unes caixes, en una tenda de campanya, es tancaven, feien la foto amb la càmera fosca i després tenien la foto. Això era el col·lodion humit. Unes tècniques que es podien fer en qualsevol espai, només necessitaves una caseta mig fosca per poder tancar. Llavors, la que farem demà és una xerrada de Miquel Galmes, que és sobre el procés que hi ha hagut de la fotografia fins als dies d'avui, des del, si no recordo malament, des de la Polaroid fins al digital o alguna cosa així, no me'n recordo bé el procés. I ens explicarà una mica tot el procés que ha tingut, tota la vida que ha tingut la tècnica de la fotografia des d'aquestes tècniques que ho té. La sessió de nu es farà en espais del poble. Es farà de 4 a 7 de la tarda amb un model masculí i un de femení. La gent que ve a la sessió ja s'han apuntat prèviament, amb la qual cosa ja tenim el número de participants. I la sessió sempre les fem en llocs que no es diuen prèviament perquè n'hi hagi l'efecte tafaner. Un es farà dins l'església a porta tancada, amb uns fondos i tot, amb tècniques d'estudi, i l'altre es farà pels interns del poble. Si la gent que avui dia coneix la fotografia i li agrada la fotografia, doncs aquí podrà veure fotografia en estat pur. O sigui, fotografia des dels començaments, tal com es feia el 1850, el 1840, fins a dia d'avui. Perquè també des d'aquí es podran veure
tècniques fotogràfiques a principis de segle com tècniques digitals, que es podran veure el mes de setembre-octubre. En concret, aquest mes, aquest mes i mig que hi ha aquí, podrem veure només tècniques fotogràfiques químiques, que és per això que nosaltres donem més valor a la fotografia com a tal, com a tècnica química, com a procés, com a esbarjo, com... no sé com dir-ho, és una tècnica que es porta a dins, no pots deixar-ho estar. Quan tanques en un laboratori, és quelcom més que fer una imatge i deixar-la en un ordinador. L'has de processar, l'has de fer, l'has de revelar, has de buscar-la. Porta tot un procés que t'implica la personalitat i la idea de cada un. Aquí podeu veure idees molt variades, molt diferents, i cada una, nosaltres hem quedat molt contents del treball que ha portat cada autor.